jove es trobi en situació de vulnerabilitat vol dir que, a diferència d'un altre jove, està molt més exposat a factors de risc. Els factors de risc són les diferents evidències que causen estrès i impactes negatius a la seva vida quotidiana, deficiències en el seu desenvolupament evolutiu i que, conseqüentment, afectaran el seu rendiment acadèmic. Donat que els centres educatius de màxima complexitat es caracteritzen per la concentració d'alumnat en situació de vulnerabilitat, és molt més fàcil presenciar episodis de violència, absentisme escolar i altres situacions que dificulten els processos d'ensenyament i aprenentatge. A partir d'aquí ens preguntem: què podem fer com a professionals de l'educació per promoure l'èxit educatiu en aquests centres? Desafortunadament, no podem solucionar tots els problemes personals dels adolescents, sinó que es tracta d'acceptar que els problemes hi són i poder ajudar l'alumnat a fer-hi front perquè la vida escolar millori. Aquesta és l'essència de l'enfocament de resiliència acadèmica, aconseguir bons resultats acadèmics tot i les dificultats amb les que ens trobem. En aquest sentit, la implementació de l'ERA al centre implica, en primer lloc, conèixer quins elements i accions promouen la resiliència dels infants i adolescents en situació de vulnerabilitat. Tots aquests elements es recullen en el marc de resiliència, que es fonamenta en 5 dimensions. En la primera dimensió del marc es recullen les accions i elements que han de ser considerades per abordar les necessitats bàsiques dels joves, ja que per a alguns estudiants seria impossible començar a emprendre res sense resoldre-les abans. La pertinença es refereix al fet de sentir-se unit i vinculat amb persones i llocs de l'entorn, amb els quals es poden tenir relacions saludables. La tercera dimensió, la de l'aprenentatge, es basa a fer que la rutina educativa de l'alumnat funcioni tan bé com sigui possible, tant en situacions d'educació formal com de no formal. Per altra banda, les accions d'afrontament tracten de contribuir al desenvolupament d'un conjunt d'habilitats que ajudin els joves amb els desafiaments canviants de la seva vida quotidiana. Finalment, en la dimensió d'aspectes intrapersonals, es focalitza en els mons interns de l'alumnat i significa ajudar-los a comprendre qui són. Una vegada coneixem totes les accions i elements que promouen la resiliència, cal que el nostre rol professional s'adeqüi a aquest enfocament. Per això es defineixen 4 principis per saber com abordar els elements del marc de resiliència davant diferents situacions al centre educatiu. El principi d'acceptació implica centrar-se en el problema o el succés, acceptar-lo i mirar cap endavant, en el que cal que passi a partir d'aquest moment, i posar en pràctica accions del marc de resiliència per aconseguir-ho. El de conservació significa preservar les coses bones que succeeixen a la vida de l'alumnat, identificar-les i fins i tot buscar-les i reforçar-les. Donat que obtenir bons resultats no s'aconsegueix ràpidament, el principi de compromís es refereix a donar importància a mantenir l'objectiu i ser conscient en la promoció de resiliència. I finalment, el d'afiliació significa involucrar en el procés les persones necessàries per donar suport als joves, siguin dins de la comunitat educativa o, si convé, poder facilitar el contacte amb persones externes. Per tant, una escola que implementa l'ERA és aquella que desenvolupa pràctiques educatives des d'un enfocament resilient, considerant tots els elements del marc de resiliència i els 4 principis de forma globalitzada. Però a la pràctica, com podem desenvolupar accions concretes per implementar l'enfocament de resiliència acadèmica? En primer lloc, per promoure el coneixement del marc de resiliència a tota la comunitat, es poden realitzar xerrades a les famílies, activitats a l'aula pels joves, fer un mural al centre o també difondre'l per xarxes socials. També es proposa realitzar enquestes o entrevistes amb la finalitat d'analitzar les accions que ja es duen a terme i com estructurar-ne de noves. Per exemple, es pot analitzar de quina manera el centre proporciona espais segurs i de calma a l'alumnat, si tenen una persona adulta de suport en la comunitat escolar, de promoure activitats escolars i d'oci, o com es contribueix en la resolució de conflictes. Una vegada realitzat l'anàlisi, el centre educatiu ha de vetllar per dur a terme noves accions per acabar de donar resposta de manera transversal a tots els elements del marc de resiliència. Aquestes noves accions s'haurien de quedar reflectides en el projecte educatiu del centre.
Els professionals del centre haurien de tenir coneixement d'aquell alumnat que necessita aquest suport, en especial per algun problema en la seva vida. Per aquest motiu, és important establir una bona comunicació entre els professionals involucrats, que estiguin directament amb els joves, buscant aquelles estratègies comunicatives més àgils i discretes, sigui amb l'ús de la tecnologia o no. Donar l'oportunitat a les famílies de l'alumnat d'expressar les seves opinions i propostes fa que es desenvolupi una relació de confiança. La corresponsabilitat en la presa de decisions conjuntes pretén donar resposta a les seves necessitats i fa que siguin més conscients de tot el procés. L'educació emocional, la perspectiva de les potencialitats, l'enfocament de drets, l'expressió artística i altres estratègies educatives donen resposta als elements del marc de resiliència. Per això, és important que els professionals de l'educació puguin continuar formant-se i integrar tot el seu coneixement per millorar el benestar i salut mental de l'alumnat i així mateix contribuir en millorar el seu rendiment acadèmic i èxit educatiu.